Bé, companys, episodi per mi molt especial perquè arribem al 23 i per mi és un número que m'agrada molt i anem a fer un corriol impressionant. És que està senyalitzat, té totes les curves gairebé peraltades, és, vamos, una delícia. Ja veureu com us agrada. Vinga, anem-hi. Andiamo. Eso, por los currios, salir despacio. A poco a poco. Venga, que son baixadas. Llavors estàs de relaxar. Això és la teoria. A la pràctica, agafes aquest corriol amb aquest flow i li dones. Tira milles. Y tengo que cambiar las pastillas de detrás. Ay. Bueno. Salta. No. Ya está. Es que es un moment. El pas tan ràpid que no t'adones. Vinga, anem a esperar els companys que no s'equivoquin de camí. No, però...